Bé, tots sabem que les mocions valen per a ben poquet i mocions que aporten poques solucions encara valen per a més, menys. Vostès demanen coses genèriques, demanar un estudi financer, impulsar mecanismes, afavorir, no sé què, tot això molt en abstracte, això és fum, això no és res. Vostès estan governant i vostès tenen la capacitat d'aplicar mesures. El seu govern fa molts pocs mesos, en una resposta parlamentària escrita a una pregunta que li vaig dir que si feien compte de recuperar els 62.473 milions d'euros, com sí que havia fet Portugal. Portugal havia demanat a la banca que havia rescatat que tornara els diners per a fer front a la Covid. Saben què m'ha contestat el govern? Que no. M'ha contestat que no està entre les seues previsions reclamar el retorn dels diners pagats a la banca. I això és un exemple, no? de que una cosa és vindre així, fer declaracions de bones intencions i després, quan poden aplicar mesures, el que estan fent. Nosaltres sí que hem presentat una esmena que precisament diu que part d'aquests diners del rescat bancari se puguen destinar a que se compense per part de les entitats rescatades a programes d'extensió de serveis bancaris en les zones sense servei. I més en un debat com l'actual, en el qual estem tots tement que què passarà en aquesta fusió entre Bankia i CaixaBank. I tenim que temer, perquè si vostès ja oculten, el Partit Socialista oculta part del govern aquests avanços, aquestes negociacions en la fusió de la banca, és que realment alguna cosa s'està cuinant i no sempre és positiva, perquè podem aportar dades, no? Segons hem pogut veure, el PSOE, per exemple, deu 40 milions d'euros a la banca, el Partit Popular deu 25 milions d'euros a la banca. Segurament la banca no reclamarà aquests diners, per això també entenem que vostès no reclamen els diners a la banca, no? Jo no te reclamo i tu no me reclames. Nosaltres hem fet una aportació d'esmenes en matèries concretes i propostes concretes, perquè el que tampoc no podem fer és criminalitzar la banca, no? La banca no és el dimoni. El que s'ha de criminalitzar és qui actua com a PO polític de la banca. Vostès saben el calvari que han hagut de patir els treballadors i treballadores del sector bancari durant aquesta epidèmia? Han hagut de donar la cara, fer més hores que un rellotge, mai reconegudes, per torejar davant de la ineptitud d'aquest govern amb mesures com la moratòria hipotecària. Milers de persones han tingut que anar a les entitats bancàries a demanar una moratòria perquè realment estan necessitats i tenien que ser els propis treballadors de la banca que diguen que no, que com els requisits que se demanaven eren pràcticament un hàndicap, la majoria de gent no podia acollir-se a aquestes moratòries hipotecàries. Per tant, el que hem de fer és revertir les polítiques que durant massa temps vostès, tant uns com altres, han estat duent a terme. L'abandó continu a l'Espanya buidada. S'han tancat les oficines de correus, s'han tancat les escoles, els serveis sanitaris, els bancs, els llocs de treball, no s'ha invertit en infraestructures. I ara tenim un abisme insalvable entre el món urbà i el món rural. Per tant, el problema no és que no hi hagi bancs en els pobles, que és un problema. El problema és que no hi ha gent en els pobles. El problema és que no hi ha treball en els pobles. I podem forçar la situació, però si, mentre no hi hagi gent, serà mantindre artificialment el servei bancari, el servei escolar o el servei sanitari. El que hem de fer és revertir d'arrel. I això té que fer canviar les polítiques que han estat vostès fent durant massa temps. Per tant, nosaltres hem fet propostes molt concretes. Que sigui l'administració qui forme a la gent en la digitalització, no? L'accés a les noves tecnologies. Vostès proposen que siguin les entitats bancàries, però és que les persones dels pobles tenen que fer front no únicament a una banca electrònica, també a una administració electrònica. I el que s'han demanat és que sigui també la pròpia administració que sigui capdavantera en formar a la gent. Vostès se pensen que en la banca per internet està tot solucionat i és un abisme el que estem parlant. Nosaltres apostem per una oficina bancària mòbil perquè és molt bonic parlar, no?, d'internet com la solució a tots els mals. I el problema no és que en molts pobles del nostre territori no hi ha 4G, és que no hi ha 4G, 3G, no hi ha senyal d'internet i en molts pobles no hi ha ni servei telefònic digne, no hi ha ni senyal telefònica. Tant, clar, així l'exposició que han fet primer, que en aquest estiu molts han anat de turisme a l'Espanya vaciada i han vist, oh, que de rastre. Segurament, si haguem engefat durant més temps aquesta Espanya buidada, avui la seva percepció seria molt diferent perquè haguem tingut com a prioritària la inversió. Demanem que l'ICO se transformi en una banca pública al servei d'aquests pobles. Demanem que Bankia i CaixaBank, si se fusiona realment, l'Estat no perga la part pública de Bankia i se pugui invertir realment en aquests pobles. Que no se perga ni un lloc de treball, que no se tanque ni una oficina i que se retorni fins a l'últim cèntim de rescat que s'ha fet a aquesta banca. Per tant, volem serveis bancaris com la resta de serveis essencials,
estiguen garantits, se visque en el centre d'una gran ciutat o se visque en el poble més xicotet del nostre país. Gràcies. Muchas gracias, señoría. A continuación, por el Grupo Parlamentario.